Josep Maria Company, fa 36 anys que vaig començar a l'ICS i estic com a tècnic de gestió a la Unitat d'Atenció al Ciutadà de la Direcció d'Atenció Primària de Girona. Vaig començar l'any 97 com a celador, vaig estar 5 mesos de celador, vaig aprovar les oposicions d'auxiliar administratiu i vaig estar així fins a l'any 90 en què vaig aprovar les d'administratiu i a partir de l'any 94 doncs, ja vaig fer tasques de tècnic de gestió. El meu començament va ser una mica casual, jo acabava de fer l'Emili en la Creu Roja, ja m'havia agradat el tracte amb la gent i la paperassa sanitària i em vaig assabentar que hi havia una vacant a l'ambulatori de Figueres i van oferir a veure si volia anar-hi, vaig provar-ho i de seguida m'hi vaig trobar molt bé i bueno, vaig anar a ocupar uns forats que feia mesos que no hi havia ningú, em vaig trobar amb un munt de paperassa sense saber ben bé què havia de fer i a base de patacades i de que me diguessin el que no havia de fer vaig descobrir com havia d'encarrilar-ho. En tants d'anys passats aquí, doncs, d'anècdotes n'hi ha un munt, però una que crec que pot interessar, que és molt curiosa, és d'un senyor d'un poble que ens venia a veure i a demanar-nos que li busquéssim una dona perquè ell deia que jo pago el seguro, sí? Doncs m'heu de buscar una dona. I va venir diverses vegades i al final doncs, anava enviant cartes i una d'aquestes cartes de mostra doncs, és aquesta que teniu aquí davant que diu jo tal, les pido otra vez una mujer para ayudarme a las tareas domésticas. Si esperan, quizás sea peor. Lamentablement és un dels casos que no van poder donar la resposta adequada i es va quedar sense solució. Per mi ha estat una època molt i molt bona, soc molt afortunat. Avui dia doncs, tenir feina ja és un gran què. Jo a més doncs, tinc la fortuna de que he pogut treballar amb el que m'agradava, m'he entusiasmat, estic molt motivat, malgrat el temps que porto, doncs, segueixo motivat com el primer dia i doncs, he tingut molta sort de compartir-la amb companys i companyes, amb els caps que he tingut també doncs, m'han sabut donar corda per poder estimular-me i aportar doncs, el meu granet de sorra i doncs, la veritat és que tinc un molt bon record dels companys i del tipus de feina que he pogut fer. Doncs molts records de la gent, dels usuaris que he pogut tractar, que he pogut ajudar amb la meva mesura, dels companys i companyes que he tingut, dels CAPs, doncs, molts records. I bueno, una mostra doncs, és també aquests retalls i coses, documents que he anat plegant doncs, per tenir un record de Nova Gul.